En aquest curs, amb l'Ajuntament vam poder entrar en aquest projecte que se'ns donaven 34 tauletes i teníem aquesta formació. Vam comprar-ne, a més, en aquest moment tenim 19 que són nostres, repartides ja per tots els cicles, més les 34 de l'Ajuntament. I en aquests moments podem dir que tot el parvulari, el cicle inicial, el mitjà, el superior, l'anglès, l'educació especial, tothom s'està llançant a la piscina per treballar en aquesta línia. Doncs la formació ha estat excel·lent, la veritat. Tot el claustre s'ha format. Els formadors que hem tingut han respost a totes les nostres preguntes i els dubtes que teníem de resolució dins de l'aula. Segons els dies venia un formador o un altre, llavors ens ensenyaven diferents aplicacions que feien servir aquests formadors a les seves escoles. I ens han ensenyat des d'activitats amb codi QR fins a activitats on feien servir els nens la càmera, on gravaven. I a veure com la fèiem servir, com l'aplicàvem a l'aula i si era profitosa i si nosaltres també pel nostre compte havíem trobat activitats o aplicacions també que ens anessin bé amb els nens. El nou currículum del Departament d'Ensenyament marca unes directrius que van en relació, per una banda, amb les noves tecnologies, que són una eina per assolir una sèrie de competències que s'han de treballar amb una metodologia molt concreta, que és el treball cooperatiu. I llavors, les tauletes és una eina més per poder treballar de forma cooperativa. Un racó està destinat a treballar matemàtiques, on podem fer càlcul, com és el que estan fent els nens ara, que també per treballar el rellotge, que és un tema que els costa bastant, i per una altra banda també teníem un altre racó, que era de llengua, on treballaven més aviat vocabulari i lèxic. Els agrada treballar, ells no se n'adonen i estan fent càlcul ara mateix. És una mica un complement de tot el que fan. No només fan el tablet, evidentment, fan llibres, fan pissarra digital, fan ordinadors, i el tablet és un complement més per fer les coses que tenen planejades. Creo que a la vez que los niños se vuelven autónomos en la búsqueda de información, también ayudan a cooperar y a discernir en qué información es importante y no hablando con sus compañeros. Però com ells tenen la seva feina, ells es dediquen a la seva tauleta i treballant al seu moment. Com no són les mateixes, sí que fan la mateixa feina, però no els hi surt la mateixa operació. Llavors cadascú ha d'estar per la seva feina i treballant, motivats a tope, perquè el racó que li toca tablets és bien toca tablets i estan superencantats. He après mates, català, els rellotges, multiplicacions, sumes, el paleolític, neolític, l'edat mitjana, els romans i moltes coses més. La idea és continuar. És un camí que tot just hem començat, molt tendre, que va començar l'any passat amb unes passes petites, que aquest any les passes són una mica més grans i evidentment que volem continuar per aquest camí, evidentment. I la idea és que cada nivell, l'any vinent, tingui el seu bloc. Per totes les feines que fem a les tauletes es pengin allà de forma molt fàcil i tothom pugui accedir-hi des de casa amb la seva tauleta o smartphone. I si els nens tenen tauletes a casa, ordinadors, és un món digital totalment, l'escola n'ha de treure profit per aconseguir l'objectiu de sempre. El que volem tots els mestres del segle XIX, del XX i del XXI és que els nostres alumnes aprenguin amb el sistema que toqui. Ara toca tauletes, doncs amb tauletes.